L'Arbre dels Somnis és una iniciativa solidària impulsada per CaixaBank que té l'objectiu que cap infant es quedi sense el seu regal aquest Nadal. El programa arriba a més de 25.000 nens i nenes en situació de vulnerabilitat de tot el país i a les Terres de l'Ebre se'n beneficiaran un total de 80. Al territori, l'acció es desenvolupa en col·laboració amb Càritas Amposta, Creu Roja Amposta i Tortosa i l'Espai Blanquerna, ubicat a la capital del Baix Ebre. Són els mateixos xiquets i xiquetes qui escriuen una carta demanant els regals que els agradaria rebre i les peticions es distribueixen per les 6.000 oficines de CaixaBank de l'Estat, on clients i empleats tenen l'oportunitat de comprar-los-hi. En l'edició del 2021, milers de persones es mobilitzaran doncs per a complir amb la vocació social de l'entitat financera, que ja ha aconseguit fer realitat els desitjos de 70.000 nens i nenes des de l'any 2018. Els nens i nenes fan una carta, això ho fan a través de les entitats socials que col·laboren amb ells, i ens l'envien. La posem a aquest arbre dels somnis que tenim a les oficines i els nostres clients o empleats n'agafen una, van a comprar el regal, el porten, el dipositen aquí a l'oficina i llavors l'entitat social els ve a recollir i és qui l'entrega als nens i nenes. El termini de recepció dels regals finalitzarà el dia 15 de desembre.